Moltes gràcies i bona tarda a tots i a totes. Jo voldria, més que entrar en els continguts concrets, voldria explicar i fer especial referència a la filosofia o les orientacions i consideracions de caràcter general que hem tingut present a l'hora de configurar el programa i els seus continguts. Voldria enfatitzar les raons i, per tant, justificar el perquè el programa té el contingut que té i té les característiques que té, que jo crec que és el que ens ajuda a entendre la seva especificitat. Eh, insisteixo, crec que eh, des del primer moment vam voler dissenyar quelcom que fos diferent al que podíem trobar en altres entorns perquè enteníem que institucionalment precisament també estàvem en un entorn diferent. No és un màster acadèmic, no és un màster més de gestió pública avançada, per, per dir-ho amb una fórmula simplificada, però tampoc no és un màster d'escola de negocis, sinó és un màster que es dissenya en el cor de l'escola d'administració pública. La selecció, per tant, dels continguts i dels formats docents respon a una determinada concepció i a una significació de la tasca dels directius públics, i que és una concepció que jo vull senyalar és comú en els països del nostre entorn. Crec que hem d'enfatitzar això, aquesta idea, perquè, com tots sabem bé, malauradament, aquesta idea de directius públics en el nostre país no s'ha pogut institucionalitzar encara, segurament per les resistències que s'han trobat tant en l'esfera política com en l'esfera de la funció pública. Quan parlem de directius públics, per tant, en el món occidental, jo diria, i si volem utilitzar de manera rigorosa el terme, com hem de fer quan parlem d'un mestratge, ens estem referint a professionals que exerceixen funcions directives, valga la redundància, en el sector públic i que, precisament, atenent a la rellevància de les tasques que tenen assignades, han sigut seleccionats atenent a criteris de mèrit, capacitat i doneïtat. I, per tant, per seleccionar, tots sabem que cal fer un procediment, és a dir, cal fer un procés selectiu, perquè si no, no hi ha selecció, hi ha sort, hi ha altres coses. Eh? I per tant, aquest procés selectiu també sabem que necessàriament s'haurà de dur a terme d'acord amb determinades pautes, unes pautes que normalment designem amb el binomi publicitat i concurrència. Doncs bé, jo crec que aquesta és una idea fonamental per entendre el contingut i el programa que hem dissenyat, del programa que hem dissenyat. I també voldria assenyalar que cal tenir molt present per què hi ha hagut resistències a crear la figura del directiu públic, perquè ens permet entendre la posició que té que tenir el directiu públic. Aquestes resistències, he dit, venen de l'esfera política i de la funció pública. Per què? Perquè el directiu s'haurà de col·locar en la frontera. I, per tant, com que es col·locarà en la frontera l'intertici, cada terreny, cada camp, disputa perquè no l'ocupi l'altre i vol ocupar més espai. Però això ens permet entendre també les dificultats, les peculiaritats, les exigències que tenen els directius públics. Un directiu públic ha de conèixer i entendre bé les exigències de la política, del joc i de les relacions entre les instàncies pròpies d'un sistema democràtic, dels debats entre partits polítics, de les exigències que deriven del programa amb el qual un govern va ser eh, designat, elegit, etc. Però també ha de conèixer bé l'administració i, sobretot, els requeriments tècnics que suposa la implementació de polítiques públiques, la complexitat de dur a terme les respostes que les nostres societats plantegen. És per això que aquest programa només es pot entendre en el context de les reformes que ha anunciat ara fa un moment la secretària general i que van encaminades, entre altres coses, a crear finalment la figura del directiu públic. Jo crec que avui estem en un bon dia per explicar què pretén un programa de directius públics, no només perquè estem en aquest context de reformes, sinó perquè alguns de vosaltres segurament ahir veu escoltar i veu poder assistir a l'última roda de premsa del president Obama. De lo que jo vaig veure vaig retenir dos idees que són coherents a més amb lo el que hi ha defensat sempre públicament. Faig aquesta referència al president Obama perquè jo crec que hi ha un cert consens en què reuneix les qualitats personals que ha de tenir un dirigent polític, més enllà de què puguem compartir els programes polítics, les aproximacions, les prioritats, etc. Però en tot cas, dues idees que jo crec que permeten entendre de què parlem quan fem un, un màster de direcció pública. Va dir, bé, quan el president electe se n'adoni de la complexitat dels problemes, potser canviarà les propostes. Primera idea, complexitat dels problemes. Segona, ser president d'Estats Units és una feina tan important que no es pot dur a terme sol. Cal un equip, és important triar-lo bé, de nou triar, seleccionar. I quins requeriments ha de tenir aquests que seleccionem? Que subministri coneixement, que tingui capacitat d'anàlisi, que sàpiga plantejar preguntes, que tingui capacitat de nou insistint de formular i respondre a preguntes difícils i sobretot que no tothom tingui la mateixa opinió. Doncs bé, si partim d'aquestes premisses i que són les premisses que en el fons hem tingut presents a l'hora de formular el programa, i tenim present que un directiu ha de saber pilotar equips i projectes, ha de disposar d'una reconeguda capacitat de diagnòstic i ha de tenir lideratge en les transformacions del sector públic. Cal aleshores subministrar el coneixement adequat a aquests direct futurs directius. Aquest coneixement que sabem que en l'actual economia del coneixement és un factor de producció essencial. En el passat ho va ser la terra, el capital, el treball, doncs bé, ara és el coneixement. Sabem també que no hi ha solucions perfectes, però sabem que hi ha pràctiques més encertades que altres i algunes ens orienten més. Per tant, a partir d'aquest coneixement comú, aquest saber fer comú, hem estructurat el programa. A partir de les ciències socials, que aborden precisament el públic, el col·lectiu, les administracions públiques, el sector públic i que a més subministren eh, propostes per prendre millor les decisions i organitzar millor el públic. Sabem que els directius públics han de ser guineus, no erissons. Per tant, han de conèixer moltes coses. I per això els diferents formats docents, assignatures, diàlegs, tallers, subministren coneixements teòrics i pràctics, sobre els fonaments i els condicionaments i les transformacions dels instruments jurídics i financers, uns instruments jurídics i financers que són essencials per garantir la qualitat i l'eficiència de les nostres administracions públiques, una qualitat i una eficiència que és essencial en la protecció i promoció individual i col·lectiva dels drets dels ciutadans. Subministrarem també la idea és suministrar elements en la concepció, l'aplicació i l'avaluació de polítiques públiques, en els diferents mètodes d'organització i gestió i com després es s'enfatitzarà encara més, reforçant significament la formació ideontològica, ètica i valors del servei públic. Permetim que utilitzi l'expressió servei públic, no només perquè ha sigut com alguns coneixen bé un camp de recerca meu durant molts anys, sinó perquè crec que en el nostre entorn en les societats europees i en la societat americana també identifiquen amb claretat la idea de servei, de servei al ciutadà, de servei als, a, a tots al nostre entorn, la idea de l'o públic i per tant en les nostres societats servei públic identifica perfectament enfront de l'o privat l'esfera de l'o col·lectiu. No entraré en el detall de continguts que configuren el programa, després hi podem tornar arreu de les preguntes que hi hagi, però només vull assenyalar que la selecció del professorat, de les assignatures, dels professionals que duran a terme els tallers, s'ha fet a partir de la idea molt clara que l'encàrrec és dissenyar unes sessions que tinguin molt present el públic al qual van destinades i que, per tant, siguin capaços de posar en comú Teoria i pràctica en totes les sessions i de manera clara subministrin eines per a aquesta acció col·lectiva futura. Són unes sessions que estaran clarament orientades al públic i per tant són diferents de les que podem trobar en altres entorns. Res més, moltes gràcies i després espero poder entrar en més detalls sobre algunes altres qüestions.